Esto es algo que hemos tenido conocimiento porque, no sé, es un poco ruego y pregunta, un poquito de las dos cosas. Han venido personas de diferentes asociaciones del municipio a hablar conmigo y con nosotros en general, y nos han trasladado que se les han mostrado las actas de la Junta de Gobierno en el que consta el sentido del voto para las subvenciones que se les da a las asociaciones. Y claro, a mí me parece bien esto. Claro, es legal que mostréis las actas, es legal que mostréis el sentido del voto, yo no os digo que no podáis mostrarlo, pero la verdad es que legal es, pero ético, la verdad no entiendo cómo mostráis el sentido del voto y decís, pues mira, el Partido Popular ha votado esto, el Partido Izquierda Unida ha votado lo otro, o Compromís, o Podemos, ha votado esto o lo otro, y no explicáis el por qué se ha votado de esa forma o de otra. Entonces no me parece bien, o incluso Ciudadanos también, porque también me lo han dicho. También me han dicho, es que tú te has abstenido en ciertas cosas y Ciudadanos también y tal, y otro votado. Entonces no me parece bien que enseñéis un acta diciendo, mira, se han abstenido, han votado, tal, y no expliquéis por qué. Podéis hacer lo que queráis, no podemos censuraros eso, me parece poco ético, la verdad. Y yo, si alguien está escuchando de los que han venido a hablar conmigo, de las diferentes asociaciones, yo creo que Patricia, por la carga que está haciendo, también han ido a hablar con ella, algunas de estas personas, pues yo les diría lo que les he dicho a los que han venido a hablar conmigo, que nosotros votamos, nos abstuvimos en aquel momento no porque no queramos que se concedan las subvenciones a las asociaciones, sino simplemente porque había algún informe de los técnicos del ayuntamiento, concretamente el interventor, en el que se ponía algún tipo de objeción a cómo se habían concedido las subvenciones y demás. Entonces, por eso nos abstuvimos y no votamos en contra, porque sí consideramos que las asociaciones del pueblo deben tener esa subvención. Tú también, Patricia, ¿no? Estábamos hablando de lo mismo. Pero realmente esta gente que me ha parado y me ha venido o ha venido de diferentes, no de una, de varias, lo que no me parece bien es que piensen que no apoyamos a las asociaciones del pueblo. Nosotros sí las apoyamos, y si realmente en ese momento nos abstuvimos fue porque existían informes de los técnicos en los que se ponían objeciones a algún tipo de esto. Entonces no sé si es un ruego o una pregunta. A mí me han dicho exactamente quién lo ha dicho, no lo voy a decir, quien lo ha dicho lo sabe, y le rogaría que cuando haga este tipo de cosas que por lo menos explique por qué lo hacemos, por qué hemos hecho el resto. Nada más. Gemma volia dir alguna cosa. Bé, volíem fer una aclaració en relació al que ha comentat la regidora Carmen Jàvega pel tema del sentit del vot en la Junta de Govern pel tema de les subvencions. Bé, des de que vam començar la legislatura, Compromís per Aldaia en el tema de concessió de subvencions, com sabeu, sempre s'ha abstès perquè considerava que hi havia temes de forma que segons la normativa no estaven, que s'ha d'aplicar, no estaven en relació a la normativa. Aleshores enteníem que eren errades que havien de subsanar-se, però també enteníem que era molt important el tema de l'associacionisme, perquè crea poble, crea dinamització, i perquè pensem i estem a favor de tot el que siga dinamitzar el poble, i pensem que l'associacionisme és una de les millors maneres de fer-ho. El que passa és que l'equip de govern va informar en nombroses juntes de govern que els donarem temps per a poder informar i ajudar a aquestes associacions que no podien assumir fer un projecte en condicions pel que suposava de burocràcia, i que els donarem temps per a que pogueren informar a les associacions i que les associacions estigueren en idoneïtat per a presentar projectes de justificació en condicions. Nosaltres vam acceptar. El que passa és que, donat el cas, estem quasi a meitat de legislatura i l'equip de govern no ha fet cap pas endavant per millorar aquesta situació. Per tant, els informes d'intervenció d'algunes associacions que reben molts diners públics, repetisc, molts diners públics, i en atenció a que nosaltres, l'oposició, tenim l'obligació de fiscalitzar, Compromís des de fa uns mesos vota en contra d'algunes justificacions de subvencions que no segueixen i no compleixen la normativa vigent que cal aplicar en les memòries de justificacions d'aquests diners.
puc comentar una cosa, ja que estem. Jo, per supost, tot el que ha dit Carmen estic d'acord, sé, i també m'ha passat igual, però sí que tinc que dir que sé que n'hi ha certs consellers que sí que s'han reunit, perquè jo he estat en certes associacions, s'han reunit en elles per explicar-los com tenen que fer les coses i això. Per lo que tu has dit, Gemma, que sé que és de veres que arriben moltes subvencions o moltes justificacions que no estan concretes i que estan en informes desfavorables, però també tinc que dir que n'hi ha alguns consellers de l'equip de govern que sé que s'han reunit ells específicament en algunes associacions per explicar-los què tenen que fer, perquè també tenim que entendre que en les associacions no té per què haver gent que entenga de tot, ni té per què haver gent expertes en certes matèries que jo, no tinc per què dir-ho així, però tinguent alguns estudis, me costa fer-les moltes vegades perquè no estic acostumbrada, i sé que algun consellal sí que s'ha reunit, per almenys en certes associacions, perquè jo he estat ahí intermitjant. Entonces també sí. Sí, si te vols... Bueno, pues sí. Patricia, em sembla perfecte, però és que estem fent com un favor, i és que la normativa diu que les justificacions de subvencions s'han de presentar d'aquesta determinada manera, i moltes associacions fan un esforç immens perquè les seves justificacions estiguen presents, fins i tot arriben a gastar-se diners en gestors perquè no estan en disposició de tenir els recursos ni materials ni humans per a presentar els projectes com cal. De fet, hi ha associacions que no es presenten a les subvencions perquè són conscients que no poden assumir aquestes justificacions tan burocràtiques i tan farragoses. Aleshores, estem d'acord en que les justificacions moltes vegades són farragoses. Estem d'acord que moltes associacions no tenen els mecanismes tant humans ni materials com per a justificar-les, però això no eximeix a que nosaltres fiscalitzem per a que es facin les coses com s'han de fer. Alaba perfecte que alguns regidors no saps com s'alegrem de que això passi, però sembla que no és suficient perquè a dia d'avui els informes tant de tècnics com d'intervenció continuen posant hincapié en els mateixos defectes de forma, i nosaltres tenim l'obligació de fiscalitzar i de fer-ho dir les vegades que siguin necessàries. I acaba ja la teva intervenció, i la culpa és de l'equip de govern. La culpa és de l'equip de govern. O sea, la culpa és de l'equip de govern. Me pareix que és una intervenció desafortunada. Jo crec que el que comenta Carmen i comenta Patricia n'hi ha que ser conscients. Tots els mesos algun grup manifesta el que votem cada un i ningú ha dit res mai, però vamos, si som tots respetuosos en això me pareix raonable. Jo no sé exactament el cas, si és puntual o no, però vamos, després de tot la culpa és de l'equip de govern. La culpa... No, jo ho ha dit Gemma. Los ADES som responsables i són culpables de ser sensibles a que les associacions tenen dificultats a complir uns requisits que cada vegada són més exigents. No diuen 30 anys fent igual, sinó cada vegada l'Ajuntament d'Aldaya està sent més exigent. I entonces això vol dir que tu pots ser sensible o ser insensible. I nosaltres som culpables de ser sensibles. A partir d'ahí assumim aquesta responsabilitat.